Ni una palabra más. Ni una palabra más. Ya está bé, home, ja està bé. Quina vergonya, quina vergonya. Endavant, família. Ah, sinvergüenzas. Se acabó, Chicharellos. Se acabó. Zero. Ni una palabra más. Zero. No words, millor dansa. No comencis amb les tonteries, Home, però espereu-me, espereu-me. Dona, per favor, afanya. Que no veus que no es pot fotre un acte reivindicatiu a passo de tortuga? Jo te vols fotíssim aquí entrevist del público. Passa. Home, aguanta'm això, espera un moment. Padrina, Qui li ha donat el era massa arriscat, això, padrina. Carinyo. Era massa arriscat, perquè si estaven per aquí doncs ens podien reconèixer. I això del seqüestre no ha sentat bé, padrina. Mira que no funcionaria això del seqüestre. Ja, tot surt sempre perfecte. Tanmateix, anem al que anem. Puja, mare. Tira. Ragazzo, la padrina. Ja hi som? Bé, Home, ets uns quatre, molt bones. Aquesta programació que acabem de sentir és una vergonya. Una vergüenza. Una vergonya. Per si algú no ens coneix, nosaltres som la família Matafaluga. Això mateix. I l'any passat vam demostrar sobradament que mereixem estar en aquesta programació. Molt sobradament. Exactament, ho han demostrat y os diré una cosa que es como una más. Porque el hombre sois el único animal que tropieza dos veces con la misma piedra. Y resulta que estos programadores son los mequetrefes, un chicharelos, un triquis y sobre todo una gran representación del animal que ha tropezado dos veces. Perquè, escolta, han fotut ulls sordos als nostres nens, ja està bé. No sé pas a qui us recordo això, de la teva família va dir un minut. Mare, per molt que jo diga, no funcionarà. Podem deixar les discussions domèstiques per un altre moment, si us plau. Quina, per lo que hem vingut. Calmem-nos aquí. Calmem-nos a baix. Però tranquil, que jo ja us he reconegut. Amics que meu. Carinyo, no, ja t'ho vaig dir, no hi cal. Aquest any no hi cal. Per favor, si tan bonica. És molt bonica, però aquest any no... És de la pel·lícula. Dins de la programació, fem un altre estil d'obra. Aquest any no farem varietés. Aquest any farem una cosa més sèria. Potser no us van veure l'any passat, potser no ho saben, no us vaig dir. Si no ens van veure és que no venen. Si no venen, A la programació li falta molta dansa i potser també algun número de drag queen. Sometimes I was afraid, I was petrified, I will survive love. Fem fotut favor de deixar ballar d'una vegada? Per favor, que no veus cantant oli? Al final fotrem una relliscada de tots. No regalen oli, regalen mel. Mel. Aquí la tenen, la mel. Aquí la tenen, padrina. Boníssima colganya, no fas cas amb això, els programadors, ja que s'han amagat, no us feu cas, Són els millors programadors del món, tu no agafa més. Mare, ara no tengo per un fotimer, per favor, Que estàs allí que són els millors programadors del món. Mame, per favor, l'escala de valores, la família, les arts primer, la mel després, per favor, mame. Però escolta'm, és mel alemanya. Bueno. Que són és una família allò que fa mel alemanya. Doncs potser se'n pot anar a viure amb la família. Alemany. Que potser no us entendre els alemanys, Dius que català i castellà... Doncs cenyeixis el que hem planejat, sisplau. Sí? Anem, sisplau, perdoni, anem al tema que ens ocupa. Això mateix, que bona idea! M'acaba de dir. Ens farem ocupes! Oh, sí, jo sempre he volgut ser ocupa, sí, i pintar grafitis a les parets i aquestes coses, sí. I mos fotrem aquí encadenats a la nau alemany! Encadenats! Fins que no mos contracteu, No! No nos moverán debajo del estilo, no nos moverán. A veure, família, sisplau! Família! És que no escoltava quan us vaig explicar el pla.
aquí avui? Nen, tu feies cara d'estar molt atent i no estàs encertant res. Sí, yo es que estaba en un momento creativo y, bueno, estaba como flotando, ¿no? Amb la ment en blanc. Maricón i drogadicto, ja ho dic. Mi padrina, no em diguis aquestes coses. Part de raó. És que no m'enteneu, no m'enteneu. Com tens? Passi, nena, ara. No, ara Li m'he diu el enfadado. maricón i t'enfades, No, sí, collons. sí, perquè no teniu gent de respecte. A veure, i vosaltres també moment creatiu, Laia? Moment creatiu? Bueno, home, una mica creatiu si tu eres. No, saps què? Tinc ganes d'anar a fer de cos. Allò, a cagar, saps? Si em costi. O que només ho faig una vegada a la setmana, Mame, no cal que ho expliquis tot ara que va. Bueno, pues que quan mi vene de casa, mira que no Just va dir quan jo faig el pla. Ui, em va córrer prima. Espera, ja. Amor. Carinyo, i tu? Jo t'escoltava molt atenta. Lo que passa que estaves allí fent el fan reivindicatiu aquest, jo també m'he retracativo. Escolta, se me van els golpes que jo... Seria que puc Che Guevara. Sí, però me vas deixar bloquear els llavis al final, Bueno, com tu em deixes quasi sempre, carinyo, no anava Serà un moment romàntic, carinyo. Sí, bueno, a tu t'ho perdono, però ara sí que anem per feina. Anem per feina perquè arribaran els Mossos i ens ho fotaran tot en l'aire. Sí, ens busquen, hi ha hagut un error, no sé, internet, les coses, el seqüestro, que no va acabar de... I bé, el cas és que aquests programes ja han tocat i ens estan a punt de... 10 minutets, Fem-ho ràpid. Fem-ho ràpid. Com sempre. No sé si... Què passa, carinyo? Una família que li agrada molt compartir-ho tot amb tothom. Trobo que podríem deixar coses per casa i coses pel públic. Jo cagant de costa. Sisplau, anem al que ens ocupi. És molt senzill. Aquests programadors no només han obviat a la família Matafaluga, cosa que ja és un assassinat teatral per si sol, sinó que a més han obviat un fet històric com és l'aniversari de la mort de Sir William Shakespeare, que com tota la gent que ja ha sabut aquí sap perfectament, es celebra el 400 aniversari enguany. Sisplau, família. Per favor. Sisplau, família. Homenatge a William Shakespeare. Homenatge a William. El deixo aquí. Com puguem. Ja s'ha de fer res, tot un punt. Perfecte. Això era d'algú? Sap que està mullat, Som-hi! Homena. D'acord, ja està, perfecte. Si William Shakespeare ens ha sentit a plorar de l'alegria. Sí, senyor. I vosaltres no veureu, perquè jo ja us he reconegut. Amor, jo ho entenc, però no hi va cabre. És una obra de Shakespeare, no hi cap aquesta cançó. No, ni la dansa tampoc hi va Aviam, cabre. nen, la dansa no hi cap perquè aquesta cosa moderna que balles no l'entén ni Déu. És veritat, no s'entén. Si les obres s'han d'entendre, no pot ser aquí. I la poesia? Con 1000 cañones en banda, Perquè no la va escriure Shakespeare, aquesta. Per tant, tampoc hi ha capigut. Si ven Shakespeare, ven Shakespeare. Vinga, va, que ja no ens deu quedar ni... Arribaran els Mossos, hauran d'actuar ells. Vinga, som-hi, va, prepareu-ho. Vinga, va, l'escenari. Busqueu la màgia de Shakespeare. Que quedi d'època. Perquè jo els hi faré una breu introducció literària a l'obra, perquè alguns de vostès coneixen Hamlet, coneixen Romeu i Julieta, bé, coneixen les que han fet pel·lícula, vamos, per entendre'ns. Però en aquesta ocasió farem una obra on no s'ha fet pel·lícula perquè ni tan sols hi ha el llibre. Sí. Agafeu-me això, home! Mira. Bé, l'escenografia era lleugera en aquella època. Vingui. Aquí em ve un altre, Ara, mama, ara. Mira que el nen encara s'esbaralla amb la maleta. Molt, perfecte, aquí teniu les banderes. El cas és que és una obra inèdita. L'hem trobat en un antiquari. Està manuscrita, es veu que la va escriure quan tenia 5 anys. Ja prometia el xaval, ja prometia. I tenim l'increïble sort als mateixos. Així està bé! Home, està bé si no l'ha abandonat el desodorant, està bé, si no tots els del voltant... Vinga, que anem a dutxar.
Bé, val, perfecte. Aguante, així, ojo, que li podem quedar bon aquí, Sí, ojo, Aixeca una mica. Si veus que anem a passar, aixeca. Abans que passem, perquè si aixeques al momento... Més o menys, tot a punt, els barrets, tot, sí. Vinga, va, home, va. Bé, els estava explicant que és una obra inèdita. No s'ha editat. Ja veuran que té clar referent del que després va ser la seva obra final. Tots a punt? Sí, tots a punt. Vinga, doncs. Un moment. Què passa? Que ara tinc una pregunta. Vostè segui allà, una mica més, sí, aquí. Sí, però és que no m'acabo d'entendre. El què no entens? Por eso de los efectos... Especiales. Això. Si vostè seu allà i fa el so. El so de l'obra. No actuï. Amb lo bé que fa jo de la poesia, se lo de modest. Por 100 canones por Ja, banda. però no! Sisplau, segui i faci el so. El so. Només... Sí, la música. Només quan sigui indispensable. Sí, no n'hi havia molta en aquella època. No s'havia descobert res. Ja no. Molt, perfecte. Tots a punt? Podem començar? Podem començar. La nostra història comença fa molts i molts anys, a l'antiga Dinamarca, en una terra hostil. El cas és que un camp de batalla, morts per terra, sensació terrible, i un príncep. Hey! El príncep està entre els morts, buscant l'estendard de la família. Quin paratge més hostil. Hauré de buscar l'escut, la insígnia de la meva família. Aleshores, en plena búsqueda, de l'altre cantó apareix una princesa. La princesa enemiga, que també busca la seva insígnia. Temps morts. Si no has esperat tants anys per veure una obra de Shakespeare, no tindrà 5 minuts. T'has de posar la màscara, perquè esclar, de mare i d'enamorada, la gent es pensarà que s'ha enamorat de la seva mare. Màscara no hi és, no trobo, no hi és. Doncs no pots fer el paper de la jove, sap greu. Per què? No és igual. Bueno, pots fer un dels dos, però jo crec que millor que no facis el de la jove. Un altre actriu. Ui, Una mica de justícia, Aquí l'actriu principal anirem a mi. No, papa, que és que em fa vergonya, La madrina no, sisplau. Aviam, nen, som els que som. La família som els que som. Ja. O la padrina o em trobes algú. D'acord, vaig a buscar algú. El sexe femení, si pot ser. Algun xicotot ben fort. Perdó, una dona, sisplau, una dona. I vostè sí, ja, vinga, content cap amunt, no? És que això, és que no sé quina classe de gent fent aquestes presentacions, en sèrio, Que cansa, no? Cansa, claro, és molt dur. Ja l'he trobat! T'has trobat algú? Home, t'havia dit més jove que la nostra, ¿Qué tal? Mucho gusto. ¿Cómo te dios, nena? Vale, es igual, no importa. A veure, i què tal això? Braços amunt, reina. Així, cuidado no toquis les banderes, que és una mica bajo de les banderes. Els braços, sí, important. Quedes més expressiva en braços, no són indispensables. Ara l'únic que has de fer és no fotre't de cap i ja està. Sí, que el seguro no contempla l'opció de treure algú, saps? Sobretot si és més gran que jo. Jo no ho volia de dir perquè és una cosa de cap. Molt bé, d'acord, doncs. Segui, ja se li ha acabat el moment. Sí, és bo. Aleshores,
príncep i la princesa es van veure per primer cop. Oh, princesa, ballem una danseta. Un pas aquí, un pas allà, i ara fem un traca-traca. Oh, que va amb un vestit més llarg. Oh, estàs molt bonic avui, però em sap greu. El nostre amor és impossible. Per què? Que no està clar. Oh, mira, així està clar. Jo va veure el Shakespeare que tenia 400 anys, el maricón. Perquè les nostres famílies no accepten el nostre amor infinit. Oh, i cada un va anar cap a casa seva a explicar-li als seus pares l'enamorament. Cap allà, cap a casa teva. Nen, el teu regne és aquí. Sí, van a ser que ben boniques. Oh, què dius? Que t'has enamorat de l'enemiga? Sí, d'ella mateixa m'he enamorat i no me'n puc estar, pares meus. Molt bé, doncs et castigarem a la torre. A la torre. No, a la torre no. A la torre, de per vida. A ferrates, d'aquí. I els programadors del cua d'estiu. Sí, i els geperuts. Oh, sí, coneixeré el Quasimodo. És igual, et deixarà amb la mel als llavis. I ara tu, reina, Sí, nena. Digues que sí, Sí. Què t'ha passat, amor? Por maledeta. No, t'has enamorat. De qui t'has enamorat? De qui? Nena. De qui? De De l'enemic. l'enemic. Oh, Per favor. oh, mira, castigada a la torre de per vida. A la torre. A ferrates. I els programadors. I el geperut. Ho he vist. Bueno, el Japerut, tots allà. Va passar. Molt temps va passar. Els anys van passar. I els dos pobres enamorats tancats cada un a la seva torre només podien imaginar-se de nit en la soledat d'aquella torre fosca i freda. Oh! Deja cara de freda. Freda. Sí. Fins que finalment es van fer vells. Ara sí. Es van fer molt vells. Vinga, nena, s'ha acabat el teu minut de glòria, tu pots treure. Vinga, braços amunt, aixeca les potes també perquè m'ho estàs xapant tot, Vinga, Ahora le haces una faldina. vinga, un aplaudiment i es pot tocar. Ara representa que sou vosaltres. Hòstia, quina gent. Estem a la torre encara. Estem a la torre. Sí, però allà no en veuen la meitat de la gent, per això no ho entenen, perquè pobres a sobre que el tenim aguantant no veu el pobre noi. Després he pensat, posa't aquí, com si fos la torre, i ja ho entendran. Doncs em posaré la torre del davant perquè ho entenguin també. Així està bé, així està bé. Sí. Van passar els anys i els panys. I ells estaven a la torre i l'únic que podien fer era veure passar la gent, escoltar les seues coses que deien i veure com canviaven la moda. Oh, ha canviat la moda, i jo encara sóc aquí. I ara, abans no, però ara la moda és la poesia. Por 100 cañones por banda! No sé jo si això és la moda. Com que estaven a la torre, només podien fer ver, oír i callar. I segueix la moda de la poesia. Por 1000 cañones por banda, vientos en popa. No la veo. No viene el mar, sino vuela. Un velero mercantil. Ella acabat I finalment, el príncep, el rei
papes? Se'n moren els papes? I tant, ja feia temps que... Ja era hora, tu! I aleshores, tots dos es van trobar. I aleshores... Oh, aquests ulls que durant tants anys he somiat només. I ara els tinc aquí davant. I tot se'n va animant. I és aleshores quan la meva soledat pren cos i dic tot val la pena si ella per un sol instant, em digués et reconec i sé qui ets i encara t'estimo. Em reconeixes? Oh, príncep meu, que me parleu! M'ha reconegut? Tu diré, si promets no interrompre'm. Prometo no interrompre. No només us he reconegut a vos, oh príncep meu, també he reconegut a tots ells. Us he reconegut, amics que em deu. D'acord, cedeixo a les teves peticions. I si així ha de ser, així serà. I al final arribarà i Shakespeare esperem que no escoltarà. Acabem-ho com tu vols. Acabem. Som-hi! Sou aquí els amics que jo estimo, sou aquí i ara us tinc tan a prop, que em ve una sensació i em pren un tremolor, que em va des del cabell fins al taló. És el goig de tornar-vos a veure, és el goig o potser l'emoció. Per mi és amic igual, aquell barbes carcamal, o aquell que seu al terme principal. Ja Ho sé,